La Segona Guerra Mundial, amb la descomunització, es van començar a crear, alguns d'ells ja existien, però es van accentuar el moviment. Les metròpolis es van dedicar a col·locar governs estrelles, per dir-ho d'una manera elegant, en els països que anaven sorgint, en el qual aconseguien dues coses. Una, crear les condicions de vida miserables, suficientment miserables, perquè la gent hagués d'emigrar i tenir mà d'obra barata. I segon, que les feines que es feien en els països aquests les fessin empreses del propi país, el qual recuperava part de la inversió. De fet, això s'ha fet sempre així. Les famoses cooperacions bilaterals entre governs són això. Bàsicament són això. I això que va provocar, com per exemple a Mumbai, aquest institut d'Arabi, que és el més gran que hi ha a Mumbai. Això és Manila, que és la repetició del mateix. I a més, el greu del cas és que el procés sembla que està revifat. Vull dir, a Madrid, últimament m'han parlat també que hi ha com 40.000 barraques treballant. I a París, fa un mes jo estava a París i a la zona de Saint-Denis, entre Roissy, el Boixat de Gol i Saint-Denis, s'està creant altra vegada un barri, un vido, com diuen per ser. El nom és el mateix, tot és igual. Pobresa i misèria. Pensem que l'any 2008 la població urbana va igualar la població rural. Això és brutal, perquè el 50% en promig dels habitants d'aquest món estan vivint en ciutats. Però és que hi ha àrees, especialment a Sud-amèrica, que és molt acusat, que estem arribant al 75 i al 80% de població urbana.